Hola, bon dia a tots i benvinguts a una nova classe de naturals. Bé, avui anem a veure l'aparell excretor, és a dir, l'excreció. Anirem a la pàgina 24 del llibre i bé, ja hem vist que el nostre cos, nosaltres li donem aliment, fem la nutrició i demés, i després el nostre cos no absorbeix totes les substàncies. Hi ha unes certes substàncies que són les substàncies de rebuig, que passen a la sang i les hem d'eliminar. Ja perquè són tòxiques per al cos i no les necessitem, aleshores van fora. Bé, la funció d'excreció consisteix en això, en l'eliminació d'aquestes substàncies de rebuig de la sang. En l'aparell excretor és el que porta a terme l'excreció, però també les glàndules sudorípares i els pulmons. Els pulmons ja vam veure com eren els encarregats de treure el diòxid de carboni mitjançant la respiració, i després tenim l'aparell excretor, que ara el veurem, i les glàndules sudorípares, que són les que anem a veure avui. Bé, l'aparell excretor està format per els ronyons, les uretres, els úreters, la bufeta urinària i l'uretra. Bé, els ronyons és la part més important, consideren, no? Però bueno, totes tenen important, però bueno. De la sang passa, aquesta sang passa als ronyons, i els ronyons és una espècie de filtre, es filtra la sang i per un costat la part neta i es queden les substàncies de rebuig en el ronyó, que seria el que formaria l'orina. L'orina passaria als urèters, que són els conductes que transporten l'orina des dels ronyons fins a la bufeta urinària, i en la bufeta urinària és on s'almacena. La bufeta urinària és com un globus, va estar contraguda i va entrant i va inflant-se, fins que arriba un moment que ja no va inflar-se més i ho expulsa. Per això hi ha vegades que quan estem tenint ganes d'orinar i demés, si soquem la panxa vegem que està com un globus ahí, que si apretem doncs ens dona més ganes d'orinar. Doncs bé, este globus, com diu així, les parets són elàstiques, com un globus, igual que un globus. I pot acumular una quantitat d'orina important. I l'uretra és el tub que comunica la bufeta amb l'exterior del cos, és a dir, és el que està en els òrgans reproductors, en els xics en el penis i en les xiques en la vagina. És el conducte que trau l'orina a l'exterior. Bé, el funcionament de l'aparell excretor. Tota la sang hem dit que circula per el cos. Passa, com us he dit, als ronyons. En els ronyons es filtren i retenen les substàncies de rebuig i es queden mesclades amb aigua, i és el que forma l'orina. L'orina és del ronyó, recorre els úreters i arriba a la bufeta. Va inflant-se, i quan ja arriba una quantitat X, doncs és quan tenim ganes i el nostre mateix cos és capaç de controlar aquesta bufeta, d'aguantar o traure l'orina. Bé, així ens posa, el 95% de l'orina és aigua, és a dir, l'altre 5% són les substàncies de rebuig que el nostre cos vol expulsar. Aleshores, quan orinem, hi ha que reposar l'aigua, perquè és aigua que estem perdent del nostre cos. Bé, després, això seria respecte a l'aparell excretor i demés. Però en l'excreció apareix també les glàndules sudorípares. Tot i que aquestes glàndules tenen una altra funció principal, quan suem, el líquid que és de les glàndules sudorípares és la suor. Aquesta suor conté aigua, també, la major quantitat és aigua, sals minerals i també substàncies de rebuig. Per això l'englobem dins de l'excreció. Bé, quan s'elimina la suor, s'eliminen aquestes sals minerals, l'aigua i substàncies de rebuig. Per tant, aquesta aigua hi ha que reposar-la. Quan fem esport, que sudem molt, aquesta aigua hi ha que reposar-la.
Estan repartides per tota la pell. De fet, hi ha vegades que quan comencem a sudar podem veure com ixen aquestes gotetes. I així ens diu que cada glàndula consisteix en un tub llarg que s'enrotlla formant una espècie de globus i que comunica amb l'exterior a través d'un por el qual és la sudor. Tenim el dibuix, més o menys, és com una espècie de globus i vegeu que hi ha com un conducte que ix per això. Anem a llegir el saber més també, perquè penso jo que és la funció més principal que té la sudor, és el refrigerant de la pell. Quan el nostre cos agafa una temperatura alta, per exemple quan estem fent esport o quan fa molta calor, el nostre cos comença a traure eixa suor. Què intenta fer amb això? Amb això el que intenta és termorregular, baixar la temperatura del cos. Refrescar-nos ja que s'evapora, refreda la superfície del cos. Com que quasi tota la suor és aigua, quan sudem molt necessitem beure més aigua per tal de reposar la que perdem per la pell. Com també conté sals minerals, els esportistes beuen begudes isotòniques, que és aigua amb sals minerals. I els electròlitos, que també, això qui tingui interès que ho pugui buscar. Contenen aigua i una xicoteta quantitat de sal. Anem a veure les activitats. L'activitat primera, digues si la frase següent és verdadera o falsa i explica per què. L'aparell digestiu intervé en la funció d'excreció eliminant les substàncies de rebuig a través dels excrements. Podem dir si és verdadera o falsa. I per què. 2. Explica la funció que realitzen els ronyons. Podem viure amb un sol ronyó i sense cap ronyó, raona la resposta. Després, l'activitat 3 defineix aquests termes: ureter, glàndula sudorípara, orina i suor, és a dir, és fer un xicotet resum. I quines dues funcions té la suor en el nostre cos? Ho hem dit, excreció i refrigerant. Expliquem-les una miqueta també. Això serien les activitats per avui, la 1, la 2, la 3 i la 4. No copiem els enunciats, superfàcils. Respecte al repte d'ahir, vos dic si la solució seria la B i la D. I el repte d'avui seria omple cercles amb les xifres de l'1 al 9 sense repetir-ne cap i de tal manera que les files, les columnes i les diagonals sumin els números que hi ha en el gràfic. És una espècie de sudoku i ha que posar el número de l'1 al 9, clar, només hi ha 9 espais, no podem repetir-los. Aleshores, això. Això seria tot per avui i res, ens vegem en la propera classe. Adeu!